per a donar-nos recolzament, avui presencialment, però ho està fent des del primer moment i ho volem agrair entre tots i totes, que se fa molt més fàcil de fer aquestes coses quan més som i quan més recolzament tens. L'SPB també està avui, que també està venint des del primer dia, i que recordeu que demà serà el dia que fa 20, demà farem un tancament per continuar defensant la nostra escola, que és molt important, que quan més siguem, com diuen, més riurem, millor mos ho passarem. Anem a acabar, com correspon, donant-li un saludo a la nostra amiga, la senyora Català, la consellera Català, una forçulada per a ella.